Jo crec que la situació actual de la política en general i en concret del nostre poble, de Riola, fa molts anys que creguem que és necessari un canvi. La motivació ve per a mi des de sempre. Jo des que soc menuda he viscut la política, és algo que he dut dins. I la motivació de que Riola ha de créixer com a poble. Riola fa molts anys que es troba en una tessitura molt estancada a tots els nivells i pensem que és un bon moment per a canviar. Sempre he sigut una persona molt responsable, des de xocoteta he sigut molt responsable, he tingut les idees molt clares, de vegades massa clares, i crec que en la meva vida sempre he seguit un camí i mai m'he eixit d'aquest camí. I jo crec que sí que estic preparada. Totes les coses noves fan por, però si te sents segura en tu mateixa i en la gent que t'envolta, per supost que les coses eixiran. Judit és una xica jove que sap les necessitats que té el nostre poble. Judit és una bona candidata perquè té caràcter, el que pensa ho diu, amb respecte. És una bona xica i ha viscut, des de xicoteta ha viscut la política en sa casa, son pare era polític també. Una xica que escolta molt, que treballa molt també. I jo crec que està molt preparada per a exercir el càrrec en l'alcaldia. Ha viscut la política des de fora, des de dins, de tots els costats. A l'hora de formar el programa no ha imposat mai res en anar en una línia o altra. És una xica emprendedora i una xica del poble que la coneixen tots, se porta ben tots i tot. I perquè és una dona. És el moment ara d'una dona perquè pensa que les dones tenen una sensibilitat diferent i una empatia diferent i pensa que les dones saben gestionar molt bé l'economia domèstica i així que pensa que podrien gestionar molt bé l'economia d'un poble. És un repte complicat, però amb molta il·lusió i motivació. Jo crec que personalment ha sigut una decisió complicada perquè per a mi en aquesta decisió implica també molt d'una part sentimental. Perquè a mi la política me la va ensenyar el meu pare, és el que me va aportar els ideals i els valors en els quals jo me manejo avui en dia. I aleshores va ser una decisió complicada perquè ell ja no està i això costa, el prendre decisions sense que ell estigui al meu costat. Però al mateix temps estic molt il·lusionada, pense que tenim una candidatura ideal i perfecta i pense que anem a fer-ho molt bé. Motivats? Doncs jo te diré. Estic motivat perquè crec que podem fer de Riola un poble millor del que s'està duent. Motivats al principi, quan farem aquesta llista, ja anàvem pensant en la gent. Perquè tots som tots gent jove que té ganes de treballar i tots tenim crios i volem que el dia de demà els xiquets puguen disfrutar de tot el que nosaltres puguem fer per ells. I estem motivats perquè som un grup jove en què tots ens motivem els uns als altres i en el moment que vaig parlar amb tot el grup, per exemple, ens transmetíem ganes de canviar. I hem fet un grup que només de veure la motivació dels altres te motives tu mateixa també. Estem motivats perquè n'hi ha moltes coses que no ens agraden i que pensem que es podrien fer de forma diferent. I estem motivats perquè creiem el principal, que en Riola necessitem un canvi i un canvi sobretot en la gestió econòmica, en transparència a l'Ajuntament, i en moltes coses que crec que podem aconseguir en aquesta llista. Per a mi és la millor llista. Per què és bona? Perquè som una llista diversa. I vos explique, per a mi la gent, em sent molt orgullosa de la gent que forma aquesta candidatura. Cada un ve d'un sector totalment diferent, però en conjunt englobem uns mateixos ideals, que és que volem fer de Riola un poble millor. Si es comencem a parlar en particular, per exemple, Miguel aporta l'experiència que treballa en un ajuntament i la pau i la serenetat. Jordi és un polític nat. Jordi crec que és
reflecteix el que és Riola. Treballa per una empresa d'aigües, però és un polític nat. I l'Ènia és una treballadora social, ens aporta la solidaritat, que avui en dia crec que és molt important. Bea té la iniciativa, el nerviós, la motivació. Pep Sales ha sigut polític, ens aporta l'experiència. Héctor Capellino ens aporta el nerviós, la motivació, la frescura. Manuel és jove, però ens aporta aquella visió de la joventut que nosaltres potser no podem aplegar. Boro ens aporta l'experiència de la vida. Jo crec que és una candidatura per a mi ideal per aportar un ajuntament. Té sentit ser d'esquerra sempre? Clar que té sentit. Ja ho crec, i molt, i més que mai, crec jo. Més que mai. Jo crec que sí que té sentit. Privatitzar escoles, privatitzar hospitals, tot això, jo crec que si no fas una política d'esquerres, això no ho concebisc. I jo crec que les coses tenen que ser públiques. Els principis i les idees que tenen les esquerres, si no estigueren en la nostra societat, no funcionarien com a tal. Sobretot perquè ser d'esquerres és ser del poble i governar per al poble i tindre en compte les necessitats del poble. Hem de fer memòria i mirar la història, tots els drets que teníem i que la gent d'esquerres ha lluitat per a que tinguérem, en uns anys les dretes ens ho han llevat tot. Per a mi han fet una reforma a la Constitució en la qual és prioritari el deute bancari a l'interès particular i del ciutadà, on la gent està quedant-se sense casa quan tens un dret fonamental reconegut en la Constitució. Entonces jo crec que hem de lluitar per tornar a tindre aquests drets que els nostres antepassats d'esquerres han lluitat per a que nosaltres tinguérem. És primordial ser d'esquerres avui en dia. Jo he crescut amb una infància perfecta i ara tinc una filla i miro la meva filla i pense en la situació actual, quin futur li espera d'ella. Hem de canviar les coses. Esquerra Unida perquè pense que és una esquerra diferent. És una esquerra un poquet més involucrada que l'esquerra a la que estem acostumbrats amb el tema de bipartidisme. Doncs Esquerra Unida perquè, primer, clar, m'ha donat l'opció de ficar en valor el que jo crec, d'exposar les meves idees. Home, jo personalment no concebisc la política sense ser un partit d'esquerres, perquè, com ja t'he dit antes, sempre he escoltat al meu pare conversacions de política, entonces, per a mi el partit més al lloc dels treballadors és Esquerra Unida. Sense que, torno a repetir, sense que tinguérem una predisposició ja per estar en un partit o un altre, no ens han dit mai aquesta és la línia a seguir o quina és la que marca el grup. Crec que ens ha motivat en aquest aspecte. El nostre partit va estar obert per a treballar tots junts per a un benefici comú que és Riola. Entonces, en el meu cap no entren els enfrontaments. Nosaltres anem a seguir una línia de respecte mutu perquè totes les opinions van a ser vàlides i tot el que vinga amb una idea que siga bona per a Riola serà escoltat i serà benvingut. La mateixa que la persona que m'ha votat, perquè jo espero treballar per a tota la gent de Riola, vinga d'on vinga i siga del partit que siga, perquè el meu objectiu és dinamitzar Riola, fer de Riola més poble si cal i fer més activitat en Riola. Aleshores, en mi no van a tindre cap problema, encara que no m'hauràs votat, encara que siguen del PP o siguen d'on siguen. Jo intentaré ajudar a totes les persones i donar-los solucions. Jo el que l'Ajuntament siga un Ajuntament transparent. És una cosa que personalment pense que el polític deu de practicar el seu exemple personal. El polític deu de ser transparent i ha de dir la veritat. I un polític ha de tindre vida íntima però no privada, m'explique. El poble ha de saber si cobra o no cobra. El poble ha de saber en què s'està gastant els seus impostos. El poble ha de saber que l'economia de Riola, que es manté gràcies als seus veïns, com està sent gestionada. I això és la meva motivació, perquè trobo que en Riola fa molts anys que no existeix una transparència. Crec que hem de tornar a la participació dels veïns. Els veïns han d'estar involucrats en tot allò que se fa en el seu poble i han de tindre opinió, per supost, i avui en dia no se té. Una agenda cultural que no en tenim. Els nostres menuts, els nostres jovens, els nostres majors, en Riola no hi ha res. Hem de fer activitats lúdiques per als menuts, hem de fer activitats per als nostres majors que se senten utilitzats, que tinguin una vida més enllà que anar als jubilats. I crec que en Riola això fa molta falta. No tenim res. Per no tindre la biblioteca
obrim una vesprada o 2 vesprades i està en males condicions. Jo crec que he parlat un poc de tot, el per què he pegat el pas tal vegada. El pas l'he pegat perquè, com he dit abans en mitja pregunta, quan m'ho van proposar ha sigut una decisió complicada i al mateix temps fàcil. Ha sigut una decisió complicada perquè el repte és molt important per a mi, perquè a mi m'agrada donar el 100% o el 200% quan faig una cosa. I trobo que la meva decisió, que ha sigut una part sentimental, també s'ha de veure reflexada en mi. Soc una persona molt sentimental, amb les idees molt clares, sí que és veritat, molt sincera, que de vegades això és un defecte o una virtut, segons se mire. Jo utilitzo molt en la meva vida una frase de John Lennon que diu que la honradesa el farà perdre molts amics, però els que el quedaran seran els verdaders.